Hola a tots i benvinguts en aquest setè capítol d'Històries de Gegants, on avui parlarem dels gegants de Mollet del Vallès. Aquest Històries de Gegants l'ha triat el guanyador del sorteig del joc d'Instagram que vaig fer de Em pots trobar. I bueno, els dilluns, com sempre, fem aquests jocs. I bueno, aquest ha estat el guanyador i ha triat un vídeo del canal. Llavors ha triat que féssim històries de gegants de Mollet del Vallès. Doncs ara anirem amb l'història dels gegants de Mollet. Fitxa tècnica dels gegants vells. Els seus noms, en Vicenç i na Marinette. Estrenats a l'any 1982 i amb una mesura de 4 metres amb 10 centímetres ells i 3 metres amb 95 centímetres ella. El seu constructor, Cesc Bas i Josep Nogué, i el seu pes és d'ell 69 quilos i ella 67 quilograms. Ara, la fitxa tècnica dels gegants nous. Els seus noms, en Mir de Mollet i la Guillema de Manlleu, estrenats el 1999. Ell amb una mesura de 4,94 centímetres i ella amb 3 metres amb 90 centímetres. El seu constructor, el taller Drac Petit de Terrassa. El seu pes d'ell és de 48 quilos i d'ella de 45 quilograms. Ara anem amb la seva història. Aquests gegants són en Vicenç i na Marinette, gegants solemnes de la ciutat, que només surten a Mollet amb motiu de les dues festes majors. També tenim en Mir de Mollet i la Guillema de Manlleu, gegants amb els que visiten pobles de Catalunya, Espanya i en alguna ocasió a Europa. A més, sempre porten la Mariona, la gegantona de la ciutat. Aquests gegants surten al gener, que és a Festa Major d'hivern, i fan la seva trobada gegantera a l'agost, que és Festa Major d'estiu, i fan la seva trobada gegantera entre d'altres dates i per la geografia catalana. Ara anem amb la fitxa tècnica de la gegantona. El seu nom, la Mariona, estrenada el 1998. No s'ha trobat la mesura, tampoc el constructor i tampoc el pes. I molt bé, aquest ha sigut l'història dels gegants de Mollet. Ha sigut una miqueta curtet perquè he trobat aquesta informació. Però recordeu, doneu-li like, activeu la campanita i recordeu, aneu a l'Instagram els dilluns a veure els jocs, que normalment surten per les 4 de la tarda. Uns jocs que podeu guanyar triar un vídeo al meu canal. Recordeu, doneu-li like, activeu la campaneta i ens veiem als pròxims vídeos del canal Iker el Geganter. Fins aviat!